acabo de veure el llibre de Montjuïc, El mestre i la Margarita. És la bomba, aquesta obra, però amb matisos. A mi m'ha agradat, però amb matisos. Aviam, es tracta d'una novel·la del Mikhail Bulgakov, una de les millors novel·les russes del segle XX, que a més va ser escrita en època staliniana i per tant marcada per la repressió. A banda, la novel·la parla de la corrupció política, corrupció a nivell teatral, parla també de religió, parla de sexe, parla del diable, per tant, és una novel·la molt complicada que potser cal haver-la llegit abans. Què és el que m'ha agradat d'aquesta obra? Doncs, home, la síntesi, una obra molt difícil de sintetitzar, però Àlex Rigol i els seus companys ho fan molt bé. Com ho sintetitza? Doncs amb una primera part absolutament brutal, plena de cops d'efecte, de sorpreses, de dinamisme, d'una il·luminació del Raimon Rius realment molt remarcable, que fa que estiguis tota l'estona a la guaita. A més, hi ha segell Rigola. A mi qualsevol obra de Rigola no em deixen diferent, per tant aquí hi ha tocs de Lynch, tocs de la taronja mecànica. La segona part és més intimista i a la segona part jo m'he perdut una mica més. Però la primera part, i sobretot el gran estol d'actors, us en recordeu de les superproduccions de fa molts anys de pel·lícules on sortia Robert Redford, Steve McQueen, Paul Newman, tots junts? Doncs home, aquí hi ha la Carlota Alsina, el Francesc Garrido, el Nao Albet, la Laia Manzanares, hi ha moltíssims, el Jordi Rius. A més, amb aquest estol d'actors, una obra t'agrada a la força. Per tant, m'agrada, però el petit matís és que si no has llegit la novel·la, cosa que a mi em passa, hi ha alguns moments, sobretot a la segona part, que potser vas una mica perdut i necessites una segona revisió. Si més no, aneu a veure El mestre i Margarita perquè, com a mínim, si la veieu, podreu opinar d'una obra absolutament top 10 de la temporada, una obra de Champions, i que, a més, segur que us sorprendrà.